I continuem aquí a la Ràdio Marató de Sant Joan d'Espí, a Ràdio d'Espí, al 107.2 de la FM. I com no, ja sabeu que avui estem parlant con tots els nostres amics que fan programes aquí, que volen demanar un bon any, un bon Nadal, volen demanar que porteu molts regals, i tenim a moure soroll. Tenim que moure molt de soroll. I qui millor que a Francesc? Francesc, mourem soroll sí o sí? I tant. I sempre, tan. Això sempre. Explica una mica als amics de, i d'aquí de Ràdio d'Espí de què va el teu programa i com funciona i a quina hora es fa, i quin dia. Tot, ho volem tot, ho volem saber tot. de tot. Eh, doncs el programa eh, es fa cada setmana, s'emet des de Ràdio Espí els dijous, de 14 a 15 hores, Molt bé. i bàsicament és un programa musical en el qual convido a músics o a grups a presentar les seves propostes i a tocar algun tema en directe. Quins músics portes, més o menys? Digues-ho, eh, l'últim, eh, l'últim, va, l'últim. L'últim que va venir va ser un que es diu Mollallo, uh -huh. que és un músic canari que viu aquí a Barcelona i que fa una... una el seu estil és molt, molt variat. Eh, va deixar la rumba, la cúmbia, uh cúmbia, -huh. la música tradicional canària, el pop, el rock... Molt bé, fa molt, fa, fa molt soroll, fa soroll, sí, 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 sí. sí. fa una barreja i fa soroll. Bé, bueno, i, i què portes al costat? Perquè estic veient que al costat teu tens una nova... Que treballa a la ràdio, no? Doncs tu. després de molts anys, sí. després de molts anys, la, la Núria ha vingut una altra vegada. Sí. L'última vegada era molt petita. Clar, veus, veus com jo sabia que era la teva ajudant. I... És la Núria, la meva filla, i la Montse, la meva dona. Vale, doncs pues enfoquem, que, la, que vingut la família completa, que fa, la, mm. que fa moure soroll, fa molt soroll, ja que sí, aquest programa? I tant, fa, i fa, temps i anys que fa, fa soroll. Quants mm. anys? Doncs ara el febrer faré 19 anys. 19 anys fent soroll. Mm. I ha vingut la Núria des de petita, la Montse aquí sí. donant... Mm. Que maco. T'agrada a tu el programa del teu home? Em fixa, tu ho, ara te poso en un compromís. Sí, sí que m'agrada, però depèn també dels músics que porta, però bàsicament m'agrada també de confessar que últimament no l'escoltem gaire. Ostres, avui Però... avui està aquí la cosa. Uau, va, va. Va, <laughs> Però no passa sí tu, que continua. quan últimament quan l'han invitat a anar-los a escoltar, hem fet el que podem per anar-ho a fer. Molt bé. I, I... sempre al 100%, sí, els músics, eh. Sí, ho dic, sí. I ens agrada, bueno, ho estem ens estem acostumant a ser, si més no. A els últims anar-los a escoltar i sí, ens ho passem bé. Molt bé. I tu, Núria, que explica la teva experiència. Que vas vindre quan eres petita, això és quan eres així, així, una petitona, i ara que ja ets gran, les experiències. Fa molt temps que no vaig, però sí que és veritat que les vegades que he anat em fa il·lusió veure el que s'ho passi bé i que li agradi el seu programa. Sí, no? Sí. I tu disfrutes veient el papa. Sí. Disfrutar. Quin músic t'agrada més a tu? Algú que te'n recordis? <sí> em... No sé, és que no... Ara mateix t'ha agafat, sí, eh? Sí, m'has agafat. T'ha agafat. Que, que, mala, que mala és la, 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 la locutora. De, la, de la no música que tu escoltes ara, que no per té si res no. a veure amb el programa, però... Sí, per exemple. Digues. la música que jo escolto és molt diferent. Però quina és, quina és? A mi m'agrada el Jumbi, el Katie Kane... Ah, quina cançó em recomanes per ballar a aquestes festes? El Charlie Spars. Bueno, la mama... em, sembla... Em, sembla mi... em sembla a mi que la teva mare està posada en la música i l'agrada més... No, jo... el Charlie Spars moure soroll, perquè mira, és guapo tot. Sí. No, avui s'està descobrint aquí les coses a la ràdio, que és impressionant. Ens estem confessant. Ens estan confessant aquí tot. Bueno, torna a repetir com se diu el teu programa i a quina hora se meteix aquí. Doncs es diu Moure Soroll, Moura Soroll. i s'emet des de Ràdio d'Espí els dijous de 14 a 15, encara que De 14 a 15, a 15 directe... hores, eh? recordeu, de 14 a 15 hores aquí a Ràdio d'Espí, al 107.2, tots els dijous, aunque la seva dona a vegades l'escolti o no, mm -hmm. la seva filla l'agradi una altra música, però diu, sí, papa, m'encanta tot el que fas, un missatge perquè tothom recolli una lloguina. Aquí, o el porti aquí a Ràdio d'Espí o que el porti a la Creu 14. Roja, perquè ningú no se quede sense lloguina doncs és important que la gent se conscienci de que hi ha nens que no, no tenen joguines i, i a aquestes edats és molt important no perdre la il·lusió i, i que puguin gaudir d'un Nadal encara que és una cosa material però a vegades les coses materials també ajuden a, a, a fer feliços els nens. O sigui, que tothom portar una joguina per a aquest nen a o a a mi, aquest nena que no se quedi sense cap joguina. Mm. Clar que sí. I ara, mira, ja que estem aprofitant aquí avui, el... Núria, tu què le dius a la gent? Perquè vingui aquí o a Ràdio Despí o a la Creu Roja a ja portar una joguina perquè cap nen se quedi sense joguina aquest any. Home, que és important que els nens que no poden tenir accés a les joguines eh, puguin també tenir passats nadals eh, amb un regal com qualsevol altre nen. Clar que sí, i disfrutar, que sí? sí. Perquè tot el nen no ens somriure, disfrutar, sí. viure, i això és el més maco. Un nen que no se sense lluvina. Aunque tu ja saps que els reis venen. Sí, sí, sí. venen con el, trineu, triner, o venen tot carregats, carregats, i aquí fent una... Un, un com se diu? Ara no me surt un reclam perquè tothom vingui a fer això. I, bueno, i com no, la teva mare, que ho sap tot, eh, ja que jo sé, que ho sap tot, eh, digues Ah, aconsella a la gent que vingui avui. A veure, quin, missatge les envies perquè vinguin corrents? Doncs, bueno, com ho han dit tots, tots dos, és important perquè així ens puguin creure amb la màgia del Nadal i que, que tinguin uns bons records, que els hi faci molta il·lusió el que rebin i que en puguin tenir evidentment, perquè és important. La seva felicitat és molt important que no se trobin en, que són diferents i que no tinguin la mateixa oportunitat que els que altres. altres sí. Clar que sí. Bueno, pues, amics i companys, recordeu que tots els dijous, de 14 a 15 hores, moure soroll. Aquí se fa molt de soroll, perquè has vist que la veu dona diu una cosa, la filla diu una altra, jo dic una altra, a mi m'encanta ser el company, que, que, pues, que digui pues, la veritat, que és molt bo. Porta eh, unes... Eh, bueno, eh, porta cantants, solistes, eh, companyies, o sigui, orquestes i tot que fan, bueno, no orquestes, sinó que fan, com se diu, digues, Bandes, ajuda... Bandes, grups... Bandes, home, és que no em diu res, eh? jo estic aquí, eh, eh, eh i passa així, i ni passa de mi, passen totalment. Bueno, company, pues, tots els dijous, de 14 a 15 hores, moure soroll aquí com Francesc Gasulla, mm. correcte? Okay. No m'he equivocat, m'he diu que sí, ja està, m'he la... Recordeu, portar una lloguina, a la Creu Roja o aquí a la ràdio, perquè cap nen de Sant Joan d'Espí sé se que és una lluïna sense un somriure, sense una felicitat, perquè els nens mereixen ser feliços. I a més, una altra cosa. Digues. Qui porta el regal també, també és més feliç. I tant que sí. Perquè fa una bona obra i, i això també és important. I tant que sí. Doncs, pues, company, serà ara un fragment, eh? perquè veieu com és el programa que fa Francesc Gasulla, molt ben sortit, i nos... anem amb ell, escoltant aquest fragment, i tornem-hi. Vinga, fins ara. Fins Bones festes. Benvinguts a una nova edició de Moure Soroll, un espai radiofònic de música inconcretament inusual que compartim cada setmana des del Prat Ràdio, Ràdio Despí i Esplugues FM. Avui comptem amb la visita dels membres de la formació Pandan Lagl, que des de Madrid ens presentaran les cançons del nou disc titulat Teatro de l'Absurdo. Cristina, José Carlos, benvinguts, bienvenidos a nuestro programa. Gracias. Hola, encantados. Hola. Igualmente. Un placer que estéis aquí. Bueno, antes de nada, no sé si digo bien el nombre, Pandan no sé cómo se pronuncia. Eh, bueno, es, es que es difícil de decirlo porque en realidad el nombre procede de un, de un cómic de un autor mítico, Franklin, ya fallecido hace, hace bastantes años, que era el que, el que hizo famoso a Spirou. Radio Daspi, la emisora de San John Daspi, Atasicha, Buenas Festas.